Si dius la pluja, el cel es trenca en minúscules engrunes, s'esborra el meu rostre en la veu del mirall, s'esmicola el paisatge. Lentament es dispersen els ulls del vespre. Del silenci immòbil de la música, de la branca el lleu moviment de la fulla, de la pols als bassals i a la fondària. Si dius la pluja, l'ample bou de l'aigua cau damunt d'aquesta boca eixorca, deixant regueres d'aire i de mar. La pluja compassa la inquietud a l'aire. Talment la fatiga flueix per la llum tremolosa dels llavis, mentre s'esquinça la roca contra el xiscle. Travesses l'oscuritat dels núvols, la nit secreta dels boscos, esguardes el declivi dels crepuscles i davalles a la fi pel silenci opac de l'arbre. Una set inusitada et desclou la boca. El teu vol és ara caiguda i veu transparent de pluja. Penetra els ulls de cristalls menuts i de sorra. Els arbres despleguen la fúria contra un cel calcinat. S'aveuren les bèsties negres en el penyalar de l'aire. Les conques de les teves mans s'amaguen remunts de nit i de pluja. Reconeix, però, que aquest diluvi et nega, que enfonsaràs lentament. Les onades penetraran ta boca, llevat que reclamis fermament la terra i evoquis al cim del turó més alt la capçada de l'únic arbre on el darrer ocell pugui deturar-se.